Molt bon dia. Doncs s'està despertant d'aquesta ressaca de Copa del Rei que es va viure ahir aquí a Formentera. Durant tot el dia l'activitat va ser constant, però la festa podríem dir que va començar a les 5 de la tarda aquí a la plaça de la Constitució on ens trobem ara. Aquí estaven citats els aficionats del Formentera, però també en van veure molts del Bilbao que des d'aquí es van desplaçar a peu fins al municipal de Formentera. En total, 2.376 persones es van donar cita per veure un partit de la màxima categoria i en aquest cas es va arribar a veure com un Formentera plantava cara a tot un primera divisió com l'Atlètic Club de Bilbao i fins i tot va arribar anant per davant del marcador durant uns minuts gràcies a un gol de Fernando Liñán. Finalment, el partit va acabar amb empat a un, cosa que deixa ben oberta en aquest cas el partit de tornada el 29 de novembre. I a més, el que és més important, manté ben viva la il·lusió d'una illa per poder tornar a fer història i potser, qui sap, podem tornar a somiar amb aconseguir una classificació i això fa que més d'un es plantegi viatjar a Bilbao per veure aquest partit de tornada. Jo estic molt content que Formentera hagi arribat fins on ha arribat i camp endavant, amb moltes ganes. I a més que els jugadors ja són part de la societat de l'illa i també molt content de celebrar-lo amb ells i de tot és que bé. Hi havia moltes possibilitats de guanyar, la veritat, però bueno, al final va quedar com va quedar. Bueno, jo, sincerament, no em va sorprendre perquè sé que l'equip té qualitat, el que passa que sí que el Bilbao està una mica acollonit, per la clar. Podem fer la sorpresa, eh? La gent està entusiasmada, la gent està contenta i n'hi haurà un bon desplaçament. Res a veure amb la capacitat d'aquell camp, però segurament estarà molt bé.